Bona tarda. Gràcies per ser aquí. Avui farem la sessió darrera, la sisena, del cicle que anomenem Grups i classes socials a Catalunya. És una sessió especial. Vam fer els pagesos, la menestralia, la gran burgesia, els treballadors manuals i la classe obrera en general, la gent de mar, i avui és un grup especial, jo diria que és el grup majoritari, o el més gran, almenys el 50% de la població, que és les dones. No és una classe pròpiament, però sí que és un grup social molt important. També voldria tenir unes paraules abans, ara m'ho ha recordat el president, pels 16 anys de l'assassinat d'Ernest Lluch. Jo crec que Ernest Lluch era un ateneista i que, encara que només sigui amb aquestes paraules, li volem retre aquest brevíssim homenatge i sabent que és una persona que va fer molt per la pau d'aquest país. Bé, de Susana Tavera, que és la catedràtica doctora de la Universitat de Barcelona, en podríem dir moltes coses. Té una llarga recerca sobre història del feminisme, història de l'anarquisme, història de les dones en general i història dels moviments socials. I tots aquests tres aspectes els ha abastat, els ha treballat. Entre altres aspectes, entre altres treballs dels moltíssims, si busqueu aquí mateix a la secció d'història, ja al final hi ha tot el bloc de les seves obres, n'hi ha més de 50 publicades, almenys, però potser podríem remarcar, entre altres, la biografia de Federica Montseny, L'any domable, 1905-1994, La cultura obrera, perspectives per al seu estudi, Feminisme, socialisme utòpic i moviments socials, 1815-1834, etc. No? També voldria remarcar, perquè m'ho ha dit i crec que és interessant, és que la Susana Tavera va estar durant 8 anys directora de l'Institut Interuniversitari de Dones i Gènere, que aplega a 7 universitats catalanes. Crec que amb aquesta breu presentació crec que és suficient amb el que ara he dit, no? En el cas de la conferència, les altres conferències han estat, diguem-ne, un recorregut gairebé anònim dels personatges. En aquest cas, la Susana em va demanar, diu, home, jo m'agradaria fer una cosa més concreta, més biogràfica, més algunes biografies, sabent, suposo que ella ho explicarà amb més detall, que és impossible explicar la història de la dona a Catalunya ni del segle XIX ni del segle XX ni de l'última dècada gairebé, no? Per tant, seria, és a dir, un munt de conferències, però agafar almenys tres models o tres tipus, si no models, tres exemples de dones, és a dir, que podien servir per veure aquesta diversitat d'aquesta intel·ligència, que jo li dic intel·ligència personal i social de les dones a Catalunya. I sense més preàmbuls, passo la paraula a la Susana Tavera. Molt bé, bona tarda. Se'm sent? Sí? Vale, gràcies. Bé, d'una manera que vull que no s'entengui... No, no se'm sent. Ja. Sí. Bé, vull, per començar, d'una manera que no m'agradaria que s'entengués com a protocolària, agrair que se m'hagi convidat a parlar en aquest fòrum. Vull agrair a l'Ateneu, al seu president, el tenim assentat a la primera fila, i a Joan Soler Carmadons, ponent d'història de l'Ateneu, que va ser qui va proposar-me el tema d'aquesta xerrada i també el seu títol. Com que parlar del llarg camí de l'emancipació de la dona a Catalunya seria parlar des de mitjans del segle XVIII fins avui, era inabastable, doncs jo vaig plantejar-li parlar d'alguns casos concrets, algunes dones concretes, inserides en un model d'interpretació
que és espacial, que és temporal, que és cronològic i que ajuda a explicar-nos com va néixer el feminisme i com es va desenvolupar a casa nostra. Vaig ser jo, per tant, qui va enllaçar el tema amb això de dones concretes. I ho volia avançar perquè és resultat de la investigació, de treballs biogràfics sobre dones, la biografia certament m'apassiona, abans en parlàvem, i és també la conseqüència d'una recerca que vaig fer sobre els orígens del discurs identitari de gènere a Catalunya, realitzat en el marc del grup de recerca, el GESI, que ens trobem a aquesta casa, que dirigeix en Jordi Casasses, i que va acabar sent un llibre, que bueno, ja fa uns quants anys, que em sembla que és del 8 o el 9, del 2008 o del 2009. Evidentment, aquest llibre abordar el discurs identitari a Catalunya tenia una dificultat, però avui jo penso que en general tots aquests estudis sobre els moviments d'emancipació de les dones són més planers en general, per més que tinguin algunes dificultats. I ho són perquè hi ha una voluntat política i historiogràfica centrada o protagonitzada per les dones d'avui d'estudiar les dones que ens han precedit i sobretot d'anomenar-les, de nombrar-les en castellà. I aquest tema, malgrat tot, té la dificultat fonamental, més que en el desconeixement, que en tenim prou coneixement, està amb el xoc o les reticències d'algunes seguretats preconcebudes que a la llarga contribueixen a menystenir el tema de l'emancipació de les dones. M'estic referint al convenciment de que l'emancipació cultural i política de les dones ha estat el patrimoni d'una classe social, de la burgesia, i que per contagi tot el feminisme ha estat burgès. Tota la història del feminisme català ha estat burgès. Hi ha un altre segon convenciment, que és el de que el feminisme a casa nostra, precisament pel seu caràcter burgès, poc arrodonit, poc exitós, ha determinat que els moviments de dones catalanes siguin endarrerits històricament respecte als de les dones occidentals des de la primera meitat del segle XIX. Per tant, dues idees, moviments burgesos, moviments endarrerits. I, evidentment, són aquestes afirmacions les que vol contradir aquesta conferència. Dones burgeses i dones treballadores i dones de les classes populars varen treballar a casa nostra a favor de la igualtat entre homes i dones. I ho varen fer des de mitjans del segle XIX. I amb una cronologia, és cert, que és llunyana, que és pròpia de casa nostra, però que té una genealogia realment dilatada que se'n va molts anys enrere. El que sí que és cert és que la reivindicació del vot és més tardívola, però ho és més tardívola si en mirem doncs, a una dona que, o a unes reivindicacions sufragistes que precisament van tenir per escenari aquesta mateixa casa, i són les reivindicacions que va fer la Carme Carr amb tres conferències successives el 1917. Però 1917 és una data tardívola per comparació als sufragismes
els sufragismes occidentals. Però és que hi ha altres reivindicacions anteriors que no han estat tan estudiades i que cal plantejar-les. El que és cert és que aquestes dues idees, feminisme com a producte burgès i com a producte tardívol, el que està fent és menystenir, menysprear la idea de que els moviments de dones a casa nostra van tenir un horitzó fonamentalment social i que aquest horitzó fonamentalment social es va fixar un objectiu que era l'educació pública i els millores en les condicions de treball de les dones. Bé, defensar l'educació pública és evidentment quasi bé una obligació donada la contextualització de l'alfabetització o de l'analfabetisme de les dones a casa nostra. A principis de segle teníem pels vols del 40% de dones analfabetes a la ciutat de Barcelona, la capital de la perifèria més desenvolupada. I si prenem consciència de les diferències entre barris, això vol dir que hi ha barris on hi ha més del 40% de dones analfabetes. Si mirem el desenvolupament del sistema educatiu, a les escoles públiques no hi havia prou llocs, no s'oferien prou llocs per alfabetitzar la totalitat de les noies. I per contrari, i això ja ho plantejo ara com a exemple de quina serà la metodologia de la xerrada, una de les ciutats catalanes on més dones alfabetes hi havien era Vilanova i la Geltrú. Era Vilanova i la Geltrú, no pas Barcelona, per tant, un protagonisme d'aquesta ciutat. Evidentment, aquest protagonisme hi tenia a veure amb el lideratge d'en Víctor Balaguer, diputat a Corts pel districte electoral de Vilanova, i tota la seva carrera un actiu defensor de l'educació, que el seu poble veritablement arribava a uns nivells extraordinaris. Tenia a veure amb la vitalitat del teixit urbà de Vilanova. El 1980 s'havia tancat, o s'havia inaugurat la carretera que per les costes de Garraf unia... Què he dit? 1880, s'havia tancat la carretera, el segon tram de la carretera que unia per les costes de Garraf Barcelona amb Vilanova, un any abans el primer tram, el que anava fins a Sitges, i des del 81, des del 1881, ara sí, 800, i gràcies, s'havia inaugurat la línia de ferrocarril que una companyia local, amb el suport de Balaguer, havia construït per unir Barcelona i Tarragona per les costes del Garraf. Més tard es decidiria que per aquí passés la línia que unís Barcelona i Madrid amb una aposta d'unes conseqüències extraordinàries. El que vull dir és que tot plegat és això el que va permetre que uns nuclis de dones de classes populars políticament actives en els moviments republicans, federals, lliurepensadors també, poguessin realitzar estudis a Barcelona, anant i tornant amb unes dificultats veritablement extraordinàries, i que es decantessin per una decididíssima vocació i actuació com a mestres de nenes a les escoles constitucionals de Vilanova i algunes d'elles desdoblant, per exemple, la Soledat Gustavo, la que després seria la mare de la Federica Montseny, desdoblant la seva actuació en l'escola constitucional i, a més, a l'escola dels lliurepensadors de Vilanova. És veritat que, per exemple, la Soledat Gustavo va abandonar Vilanova
d'allí a la seva vila natal, i va marxar a Reus, perquè es va casar a Reus, civilment, amb un boter reusenc. Però Reus no inutilitza la idea d'aquest protagonisme en el terreny educatiu d'altres indrets catalans i aquesta terrible situació a Barcelona, i no la inutilitza Reus, perquè al final la ciutat del Baix Camp era receptora d'excedents agraris i expenedora de manufactures, que distribuïa també gràcies a una poderosa, a la primera xarxa ferroviària que la unia a Barcelona. És a dir, l'educació es va reivindicar transversalment, iniciant-se amb aquests moviments populars i rebent posteriorment, o quasi bé al mateix temps, l'aportació de les reivindicacions que des de Barcelona feien altres dones, aquestes sí que probablement burgeses. Reivindicar millors condicions de treball a les fàbriques i als tallers també era decisiu per a les dones de casa nostra. I no és una reivindicació que hagi de mereixer un menysteniment, perquè respon aquesta reivindicació a la lògica del desenvolupament fabril català i al pes mateix que la industrialització va tenir empleant uns percentatges de dones treballadores certament alts. Dones empleades, assalariades, per satisfer per una banda la necessitat de mà d'obra barata, però per l'altra per satisfer les necessitats de les famílies obreres. La necessitat d'assegurar la supervivència de la família i, en definitiva, la supervivència de la família com darrer motiu que ens explica la seva proletarització en un mercat de treball basat, això sí, en la precarietat de les condicions femenines. És aquesta realitat la que explica que les condicions de treball femení estiguessin a l'agenda dels dirigents obrers, en aquest cas homes, per tant transversalitat també entre gèneres, entre homes i dones, doncs dic les reivindicacions de dirigents obrers de la Primera Internacional i de les diferents comarcals que hi havia a Catalunya. La raó no pot ser més que la presència femenina a la producció fabril, però també probablement la pressió que les dones varen exercir damunt d'aquests internacionalistes. I així ens hem d'explicar que les primeres proposicions, les dels anys 1874 a 1881 de l'obrerisme català, incloïen l'educació de les dones i, en paral·lel, la millora de les condicions de treball a les fàbriques. O sigui, cal desfer, doncs, moltes afirmacions obreres sobre els camins seguits per l'emancipació de gènere a Catalunya. I aquest és el motiu fonamental que organitza aquesta xerrada. Vull aturar-me en la transversalitat de les reivindicacions que van des dels sectors obreristes, els sectors de les classes populars fins a la burgesia, que reivindica l'educació de les dones i les condicions de treball, i també vull aturar-me en un protagonisme que Barcelona comparteix amb altres indrets catalans, encara que a finals de segle s'incorporessin a la pròpia ciutat de Barcelona. És veritat, des del començament està damunt de la taula aquesta proposta d'apropar-se a biografies concretes. En primer lloc, la de la Teresa Claramunt. És una sabadellenca, obrera tèxtil, sindicalista, molt lluitadora, protagonista a moltes conjuntures vaguístiques, i una dona que inicia la seva trajectòria sense haver passat per escola, totalment analfabeta, i acaba escrivint
un dels primers fulletons sobre la dona, es deia la mujer, en la qual reivindicava l'autonomia, la emancipació i la llibertat. Teresa Claramunt no és una sola, un cas escollit. Ella va crear dintre de la pròpia Internacional una vària de dones, amb la Federació Montenegro, López Montenegro, perdó, amb la Gertrudis Faus, i l'objectiu fonamental, reivindicar l'educació. Com no havien de reivindicar l'educació dones que no sabien llegir i escriure? Com no havien de reivindicar el progrés educatiu dones que volien una millora per elles mateixes i per les seves filles i els seus fills? La Teresa Claramunt va ser, des de la segona meitat del segle XIX, pràcticament quan tenia 20 anys, ella havia nascut el 62, el 1862, des de, pràcticament el 1880, va ser una dona molt propera a les dones de Vilanova, a aquestes lliures pensadores a les quals ja m'he referit abans, que organitzen els certàmens socialistes, primer el de Reus, un concurs obert a producció sobre temes de reivindicació de classe, però que tenia una secció sobre dones. Reus, el segon certamen socialista, sí que aquest ja va ser a Barcelona. Tornem a la Teresa Claramunt, amiga d'aquestes mestres laiques i lliurepensadores de Vilanova i la Geltrú, i amiga de la Soledat Gustavo, que ja hem citat, que era una mestra de Vilanova, i que va omplir la premsa vilanovenca d'articles feministes reivindicatius de l'emancipació de les dones en el món de l'educació, en el món del treball, en el món de la família, en el món de la societat civil. Ja comparteixen un perfil femení de lluitadores que està plenament allunyat de la influència de l'Església, que està plenament allunyat i denuncia l'oscurantisme de les forces conservadores locals, però que també, cal dir-lo, reivindiquen un altre model de relacions familiars. Aquests arguments, en el fons, hi ha que entendre'ls com un clar reconeixement d'una identitat igualitària entre homes i dones. Un convenciment de que si la societat havia de ser més justa, que si la societat havia de progressar, hi havien de progressar tots junts. Hi havien de progressar tots junts. Per tant, un llenguatge d'arrels llargues que venien des de la il·lustració i que reclamaven una clara autonomia individual. Però m'interessa això, remarcar que l'autonomia en el marc de la societat civil. Li deia la Soledat Gustavo a les dones de Vilanova com elles, a les vilanovines i no vilanovenques, vilanovines: la mujer será lo que debe ser, libre como el hombre, porque como el hombre es ser racional y producto de la naturaleza, amante, compañera del hombre, no esclava, ya que es la perpetua hilación del género humano, amorosa y agradecida hija, ya que por sí sola no hubiera visto la luz y debe agradecer lo más amable que posee, que es la vida, a la familia. Y por último, tierna madre, sacerdotisa del hogar, donde hallará las complacencias de su comportamiento, su compañero, y ella el homenaje a su angelical cariño y la admiración a sus sublimes virtudes. M'interessa molt assenyalar això, perquè el que està clar és que no estem parlant de guerra de sexes. El que està clar és que no estem parlant de guerra de sexes, estem parlant d'una emancipació col·lectiva de la societat en el seu conjunt, i que ha de tenir
com a protagonistes i com a destinataris, a homes i dones, si del que es tracta és d'arribar al fil. Però no podem tirar endavant sense detenir-nos en una plataforma radical i transformadora de dones que tampoc té per escenari Barcelona, tot i que avui sí sigui Barcelona i llavors estigués a tocar. M'estic referint a la Vila de Gràcia. L'escenari en el que, en el context del moviment per la integració, es va desenvolupar una mobilització molt potent per part de lliurepensadors, maçons, republicans, sectors espiritistes i sectors obreristes de Gràcia. És en un entramat, en una munió de societats locals i actius grups que van fins i tot fins als protestants evangèlics, que és precisament Gràcia era la seva, el seu indret on eren més forts. És en aquesta munió de societats locals i actius grups que van ser molt actives dones de les classes populars, unes catalanes, altres vingudes d'altres parts d'Espanya, sobretot del sud, que varen crear el que ja es reconeix a l'època com una plataforma feminista gracienca. I que va irradiar vers la ciutat condal, però que no ha estat mai estudiada aquesta plataforma des d'aquesta perspectiva de localització en l'espai i amb el joc d'interacció amb Barcelona. Va irradiar cap a Barcelona, van contactar les de Gràcia amb les de Barcelona, amb la Teresa Claramunt, van provar de construir d'aixecar un sindicat d'obreres que de moment va fracassar, però sí que van ser exitoses a l'hora de crear una societat feminista anomenada La Progressiva, que va editar, sempre va tenir un periòdic per més que anessin canviant-lo de títol com era comú a l'època. És evident que Gràcia, a finals del segle XIX, era una destacada part del cinturó radical format per pobles amb molts baixos pressupostos municipals, activitats industrials destacades, perquè a més no ens oblidem que Gràcia tenia una disponibilitat d'aigua que la feia absolutament extraordinària en el context de la proximitat a Barcelona, activitats industrials i concentració de mà d'obra assalariada. Però són aquests pobles els que els hi mancaven plans urbanístics i plans d'integració política i social adequats. Va ser aquesta complexa dinàmica la que va atreure a dones activistes de molts diversos sectors, però que varen acabar integrant-se en una societat com les progressives. Hi havia una altra de primera fila, l'Àngeles López de Ayala, una altra, l'espiritista Amàlia Domingo Soler, que encara diu tot els sectors espiritistes europeus que és la millor ploma que ha donat el moviment espiritista europeu. Els seus comptes són una llarga, un llarg llistat de títols de comptes espiritistes. Aleshores, aquestes dones van fer realitat un programa i un programa que apuntava vers aquesta societat civil. Classes nocturnes, infermeries laiques, refugis per a orfes, impossibilitats i gent pobra, cooperatives i periòdics afectes a la causa. En fent, o en resum, La Progressiva donava resposta o tractava de donar resposta a intenses reivindicacions socials de Gràcia, però també i d'una manera molt específica
a les dones, als problemes de les dones graciencas mitjançant la construcció d'una plataforma civil amb profundes arrels amb els serveis urbans. I evidentment, dels serveis urbans se n'havia de beneficiar el conjunt de la societat. La catalanista Carme Carr Alfonsetti era de la mateixa generació que la Teresa Claramunt i la Francesca Bonmesson era un xic més jove que elles dues. Varen ser totes elles, o totes tres, les que es van integrar a l'activisme cultural i polític coincidint amb el canvi de segle i aquí tenim, per tant, una altra explicació a l'hora d'apropar-nos a l'activisme de les dones catalanes. Hem vist l'educació, hem vist la industrialització, hem vist el canvi urbà, també el canvi polític. És el canvi polític de canvis de finals de segle o principis de segle que arrenca en les campanyes de la solidaritat catalana la que va galvanitzar l'activisme d'aquestes dones burgeses, de les classes burgeses catalanistes. Un activisme que va acabar de galvanitzar la Setmana Tràgica amb la seva violència social desfermada i el moment en el que es van radicalitzar les demandes catalanistes de rearmament ideològic de les dones catalanes. I aquest rearmament va exigir, primer de tot, el reconeixement col·lectiu de la dedicació de les dones catalanistes, totes en el conjunt de la societat i mirant a les classes populars, a les dones de les classes populars i a les dones de les classes obreres, per a potenciar de nou el gran tema, l'educació de les dones. No s'entén ni la figura de la Francesca Bonmesson, ni la figura de la Carme Carr, i jo crec que no s'entenen tampoc les mobilitzacions del feminisme català sense aquesta lluita per un objectiu imprescindible, educar a les dones. Evidentment, l'educació de les dones perquè eren responsables de la cura de la família, l'educació de les dones perquè eren elles probablement les que mantindrien el conjunt de la família i els homes lluny de solucions com la violència desfermada de la Setmana Tràgica. Només subsidiàriament insistiren aquestes dones en la promoció de les dones solteres en el mercat de treball, on els naixents serveis urbans i en oficis que exigien aprenentatges previs. Evidentment, el fenomen o aquesta mobilització va ser molt ràpida, va anar molt lligada al punt de partida de l'educació i de seguida Francesca Bonmesson, una dona tota energia, que el Josep té una fotografia d'ella, era la més jove d'aquest grup. L'has posada? Sí. Doncs que era tota energia, va unir el tema de l'educació a la promoció de les dones solteres en el mercat de treball. La solidaritat catalana constituï doncs una etapa que ja ha estat definida per algunes historiadores com el veritable i general moment de politització del feminisme català de finals del segle XIX i principis del segle XX. Però també va ser l'ocasió perquè el lideratge dels moviments per l'emancipació de les dones es decantés clarament per l'escenari barceloní, atret per les possibilitats de mobilització i també per la necessitat de contrarrestar l'activisme de les classes treballadores i populars no catalanistes. No estic negant que Barcelona
ja constituís dues dècades abans un marc d'atracció per a tot aquest heterogeni conglomerat de dones. El que sí afirmo és que hi hagué moments en els que el lideratge fou successivament exercit des d'altres centres amb capacitat col·lectiva de mobilització i que les dones solidàries, les de la solidaritat catalana, i especialment les relacionades amb la Lliga, van ser les que començaren la discussió nova del que havia de ser la veritable ciutadana catalana, la veritable dona política de Catalunya. Un nou tema que evidentment anava vers la reivindicació de l'emancipació política, que per tant no podem parlar de que fos tan tardívola. El que sí, a veure, un debat aquest, el de la ciutadania de les dones catalanes, que no va ser intern i que pel contrari va aconseguir captar l'atenció d'un públic sensibilitzat pels canvis col·lectius de la societat catalana i pel seu futur. Era el moment de decisions institucionals molt àmplies, com per exemple la Diputació barcelonina creant la Normal de Mestres, la Diputació també creant l'Escola de Tall i Confecció, que encara està activa avui dia, és més que centenària, i va transformar les expectatives, no de les que es dedicaven professionalment a cosir, sinó del conjunt de les dones a les quals oferir un sistema o un programa d'alfabetització i de cultura en general. Per tant, moment de decisions institucionals. I també pensem un moment en el qual aquestes decisions institucionals a favor de l'educació de les dones es transformen en el model per a iniciatives privades d'escoles a les rodalies de Barcelona. L'escola de tall i confecció és barcelonina, però a l'entorn barceloní sorgeixen altres seguint els seus mateixos programes, els seus mateixos sistemes, que són privades. És també aquest el moment en el que les catalanistes de la Lliga defensaren l'opció electoral de la solidaritat, ja ho he dit, i també plataformes culturals com les de la premsa, Orihuela, o simplement, a veure, pensem que Orihuela, que moltes vegades es presenta única i exclusivament com una revista de dones, era el portaveu de la Lliga Patriòtica de Dones i de la Comissió de Dones de la Solidaritat Catalana. És a dir, transversalitat, canvi social, però també mobilització política. I per tant, si el vot no estava encara en el programa de les dones de la Solidaritat Catalana, sí que estava la preocupació per la definició de la ciutadania política de les dones catalanistes. És el que van fer també la Dolors Monserdà o la Carme Carr, així com moltes altres dones de solvència en l'activisme social. La propaganda solidària aportava nous motius identitaris: la pàtria i la causa de Catalunya. Les ciutadanes solidàries havien de ser, abans que res, dones educades, dones patriòtiques i dones catalanes. El nostre lema, deien, és el fonament de la pàtria, és la família, i el fonament de la família, reivindicaven, és la dona. Sortosament per a ella, en l'integral despertar de la nostra terra s'hi barreja la dona catalana, la causa de Catalunya, la causa de l'amor, i la causa és, per tant, salvada des d'aquest moment, des del moment de la incorporació de les dones. I afegien que cada casa, per amor de les dones, sigui un reserar de la causa catalana.
Així acomplim la nostra missió, dones catalanes. Fem pàtria, fem família, fem llar, fem amor. És tot pel que hi treballa també la Francesca Bonmesson, la muller d'en Verdaguer i Callís, i una dona molt coneguda ja des dels primers moments a cercles catalanistes, a casa seva, a Sant Pere Més Alt, a sobre mateix d'on mirin vostès el que fa la vida i la història també, a sobre mateix de lo que avui és la llibreria Pròleg, que és la llibreria de dones de Barcelona. La Francesca Bonmesson vivia allí sobre, al Verdaguer i Callís, i a casa seva es reunien homes i dones de la Lliga, i allí va començar ella la seva mobilització, el seu activisme. Però el seu activisme va tenir de seguida una vessant importantíssima en la direcció de l'educació de les dones. Ella és la que va tractar de promocionar a Barcelona centres semblants a les Écoles Ménagères, que ja existien i amb èxit notable a Bèlgica i França. A Catalunya no van haver escoles com aquestes, però sí que des de la seva vinculació amb l'acció social de nuclis catalanistes i en el pas del 1909 al 1910, de nou la mobilització política, la Setmana Tràgica, ella hauria de transformar una biblioteca popular per a la dona en l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular per a la Dona de Barcelona. Un centre que va comptar amb el suport no sols dels seus correligionaris catalanistes, sinó amb el suport d'activitats d'institucions ciutadanes com la mateixa Caixa d'Estalvis i Pensions de Barcelona. Sense la Caixa, la Francesca Bonmesson no hagués tirat endavant l'Institut com el va tirar i sobretot no hagués aconseguit fer un edifici tan modern com el que encara està allà a Sant Pere Més Baix i estarà per molts anys, però un edifici tan modern que, mirin, a mi de petita me van enviar a l'escola que estava en aquell, en l'edifici que havia estat a l'Institut de la Francesca Bonmesson. Els ventanals són tan grans, donen a un pati central i al carrer lateral, al carrer Verdaguer i Callís, que no cal encendre la llum fins que no és veritablement fosc. Era en Sant Pere Més Baix, sembla mentida, a l'entrar, un portalón romànic antic, però de seguida un edifici de nova planta que acomplia les necessitats de modernitat d'un centre d'aquesta mena dedicat a l'educació i que les ha aconseguit acomplir anys després. El 26 de gener del 39 van entrar malauradament les tropes del general Franco. Tres dies més tard estava a Barcelona Pilar Primo de Rivera. I saben per què? Perquè el que ella sol·licitava era que passés a secció femenina a l'edifici de l'Institut de Cultura de la Francesca Bonmesson. No va passar. Va ser de titularitat de la Diputació, però sí que va acabar sent escola de secció femenina. Tornem a la Francesca Bonmesson, decidida, imparable, amb una voluntat extraordinària, amb unes idees molt, molt arrelades, amb uns contactes en tot l'Occident europeu extraordinaris. No va engegar a l'Institut així del no-res, ella tenia una xarxa de contactes molt, molt sòlida, el que passa és que això no ho hem pogut estudiar perquè la biblioteca de la Diputació, que està en el mateix edifici, tenia termites i les capses de la correspondència de la Francesca Bonmesson estaven absolutament clausurades. Suposo que ara, que sí que tinc més temps, em dedicaré a aquest tema.
I era d'una modernitat extraordinària. És un dels temes que jo repetits amb intencions de menysteniment respecte a la Francesca Bonmesson. No ho sé si des d'aquesta tribuna puc dir que se l'acusa de ser mea piles i extraordinàriament conservadora. Una dona d'una modernitat extraordinària. A l'Institut de Cultura ja es feien classes d'educació física i d'esports i va ser a l'Institut el model del Centre Femení d'Esports, la primera associació esportiva de la nostra ciutat. No va ser a l'inrevés, era ella la que tirava endavant tot el que li semblava imprescindible per a promocionar la situació de les dones en el conjunt de la societat i per assegurar-los, això sí, ja a continuació, un lloc en el mercat de treball. Pensem que en pocs anys van passar 6.000 noies. Van passar per l'institut 6.000 alumnes matriculades i que a l'institut hi funcionava una molt eficaç bossa de treball que va donar ocupació a una mitja de 1.600 dones anuals. No està malament. Resolia problemes gravíssims per a la situació de les dones. I també és això tot el que una molt inquieta i jove Carme Carr li calia per a iniciar una reflexió política que sostindria un diàleg obert amb destacadíssims intel·lectuals catalanistes. De vegades s'amagava sota el pseudònim de Xènia i era evidentment una clara feminització de Xènius, el d'Eugeni d'Ors. I és que els primers articles de la Carme Carr eren evidentment un mitjà que cercava a la revista Joventut un diàleg amb el Xènius i un diàleg que no va ser gens fàcil. No va ser gens fàcil perquè atacar la Carme Carr, la intenció de muntar una galeria de dones formoses de Catalunya i reivindicar en canvi prop del Xènius, prop d'en Rocabado i prop de molts altres intel·lectuals catalanistes l'educació de les noies catalanes. De dretes i conservadora, els seus articles estan plens de crítiques als col·legis de monges. Estan plens d'atacs als col·legis de monges als que els responsabilitza de la situació extraordinàriament deficient de les noies de classe de Casa Bona. Però potser no es pot parlar d'aquesta lectora àvida que llegia, que tocava el piano, que feia música, si no ens referim a que també va ser una oradora molt destacada. Va pronunciar 3 conferències a aquesta mateixa casa, a l'Ateneu, no era sòcia, però va pronunciar 3 conferències el 1917 i el tema de totes 3 va ser la reivindicació de la cultura com un dret que les dones tenien per si mateixes. Tenim per nosaltres mateixes, digué la conferència. I no únicament la cultura per ser agradable o servir a un home hipotètic que tal vegada no trobarien mai en son camí. La Carme Carr va plantejar una crítica dels sistemes educatius vigents no com una genèrica referència a la manca d'escolarització, sinó com a l'anàlisi directa de les institucions on s'educaven les joves catalanes. Ja ho he dit, ni la llar ni els col·legis de monges se varen escapar de la seva censura. I el que ella i altres catalanistes de semblant sensibilitat sociopolítica criticava era que es promocionés una mena de bibelot charmant, fruit de les deficiències educatives que tancaven a les dones a àmbits molt restringits a casa seva i que per tant aleshores podien promocionar aquestes mancances.
La Carme cal exigir una promoció social que de la presència pública de les dones, en uns casos des de la responsabilitat de la mare de família, però en la majoria com a fruit de la promoció social de dones educades amb estudis i dones amb accés a nuclis educatius nous. No es va atrevir a reivindicar el pas de les dones per la universitat, però evidentment en el seu cap hi era. Rere la crítica vindria el diagnòstic del guariment. Ella va dir que el que calia era criteri, que calien utilitats intel·lectuals, accés als centres culturals, i aquí sí que citar ateneus, biblioteques i centres instructius. En suma, no li va costar afegir, calia allunyar-les de la anomenada vida de societat. I per últim, també la Carme Car va reivindicar la creació d'un institut de cultura femenina. Mala reivindicació, ja existia el de la Francesca Bonmesson. Aquest no va tirar endavant, però sí va tirar endavant una mena de residència que es deia La Llar, on venien noies d'altres indrets de Catalunya i que podien accedir a àmbits educatius que probablement fora de Barcelona no els hi eren tan propers. Ai, senyors, deia la Carme Car, està molt llunyà de nosaltres el temps dels salons polítics del segle XVIII, en què les dones podien regnar sobiranament perquè sabien ser dones i ser dones educades. Uns quants mesos més tard, el mateix 1917, a l'Ateneu també va ser l'escenari de l'adhesió pública de Carme Car al sufragisme, a la defensa del dret del vot. A la defensa d'uns drets i uns deures polítics, drets i deures, el seu llenguatge insisteix en les dues vessants, drets i deures igualitaris entre homes i dones. De nou, aquella alternativa global per al conjunt de la societat, però amb un element nou, el vot. En paral·lel a la Primera Guerra Mundial i seguint les passes d'un allunyament que li va costar molt però que la va portar camí enllà, probablement amb problemes amb la pròpia Lliga, Carme Car va signar el 1917, poc abans que la revista Feminal desaparegués, un article reivindicat el vot femení. El vot femení i el sufragisme català com a conseqüència de la reivindicació de l'educació, la millora de les dones de casa nostra a partir de la millora en l'educació i, això sí, ja als anys de la Primera Guerra Mundial, accedint a la sobirania política en igualtat amb els homes. Evidentment, és difícil parlar de que el model de reivindicació d'educació, de condicions culturals, de societat civil, no fos adequat a les diagnosis dels mals que patia llavors la societat catalana. Responia a una lògica i a una lògica reivindicativa que certament jo continuo creient que era l'adequada. Moltes gràcies. L'any que ve és el centenari 1917 i teníem al cap fer una sèrie de conferències, potser ara aquí podríem afegir encara alguna altra cosa. Amb aquesta signatura i article de la Carme Car sobre el manifest de la Sucre. A mi em sembla recordar que en les actes de l'Ateneu hi vam trobar les referències de totes aquestes conferències quan vam fer el llibre de l'Ateneu, o sigui que aquí està. Aquí mateix tota la presentació que ha fet d'aquí uns dies estarà, la podreu
tornar a escoltar o rellegir. Aquí mateix en el blog de la secció vam posar també algunes referències a aquestes tres personatges i al mateix diccionari biogràfic de les dones, que jo crec que tu mateixa també hi has contribuït. El vaig portar jo. Diu, efectivament. Doncs jo crec que tot aquest diccionari, que hi ha 654 biografies de dones, crec, i que es poden consultar una per una, hi ha una petita fitxa de cada una d'aquestes dones, per si algú vol ampliar aquesta informació. Entraríem ara, si voleu, si hi ha preguntes, si hi ha intervencions, si hi ha punts de vista complementaris. Perdoneu. Gràcies. Entraríem ara al que és pròpiament el debat, si hi ha preguntes, intervencions, punts de vista complementaris o hi ha alguna cosa que es vulgui afegir. Allà hi ha una pregunta o una intervenció almenys. Bé, no, vostè al començament ha dit que el moviment feminista a Catalunya no havia estat un moviment burgès, que també havia estat un moviment obrer popular, però jo no he vist això a la seva exposició, a part que vostè quan parlava d'aquestes senyores no es posava la seva situació social, d'on venien, a quina classe social pertanyien, i tampoc ha definit el que volia dir catalanisme. Vull dir, tots sabem que Eugeni d'Ors era un senyor molt de dretes. Llavors, que la senyora aquella que ha dit que es deia que era una mea pila, realment la Iglesia, disculpant-la, però que s'ha entès que alguna relació devia tenir amb la Iglesia era molt reaccionària. Llavors, que organitzar coses per les treballadores no vol dir que això sigui un feminisme treballador, sortit de baix, de la classe obrera, que normalment són gent d'esquerres. Llavors, perquè evidentment una feminista que sigui de dretes no pot ser mai una feminista de la treballadora, no? A veure, el que jo he tractat de mantenir és que els inicis dels moviments d'emancipació per a les dones a Catalunya no són exclusivament burgesos, sinó que són transversals, i aquí estava una sindicalista col·lectivista de la Primera Internacional com la Teresa Claramunt, una dona que va participar en tots els intents de vaga general de la segona meitat del segle XIX. O sigui, el que jo he mantingut és això, que no és exclusivament burgès. L'acusació, jo quan ho recordaré sempre, quan jo vaig entrar en contacte a la universitat amb cercles feministes, molt sovint el que es deia és que el feminisme era exclusivament burgès. No és això el que he estat defensant, que no és exclusivament burgès en el seu desenvolupament històric, que és transversal, que a més, per dir-lo clarament, cronològicament van abans les reivindicacions dels sectors obreristes, internacionalistes i col·lectivistes, que no pas els de sectors burgesos, que venen més tard i que necessiten de la conjuntura de canvi polític per a potenciar-se. Que Francesca Bonmesson era de dretes, doncs miri, si va aconseguir que per l'Institut de Cultura hi passessin més de 6.000 dones que tenien accés a uns programes de cultura general, a uns classes d'idiomes, amb classes d'oficis relacionats amb la impremta, hi havia classes de cuina, hi havia classes de tall i confecció també. Si ho va aconseguir això, en una societat que té un 40% de dones analfabetes, benvingut. Benvingut. El que jo no tinc constància, a partir de la revista, tenia una revista a l'Institut, Claró es deia, el que jo no tinc constància a partir de la revista és que allí el que hi hagués és educació religiosa. El futur d'aquesta societat passava per l'educació de les dones i segurament un institut com aquell no l'hauria pogut promocionar gent o dones de cap altre sector polític
que no fos doncs, la Francesca Bonmesson, que estava en una situació d'uns contactes extraordinaris i que fins i tot, bueno, pues miri, amb la Caixa de Pensions. Jo no crec que la Caixa de Pensions li donés els crèdits que li va donar per a construir aquell edifici. Ho vaig portar fa poc a un alumne meu, un exalumne meu que a més és arquitecte i que no havia estat mai. I quan van passar el portalón aquell d'entrada, es va quedar amb la boca oberta. Una sala d'actes que avui és teatre, que ha estat teatre després de la mort del Franco. És d'una utilitat pública extraordinària aquell indret. Bueno, no crec que ho hagués pogut fer si no hagués estat en aquesta posició. Prou que li va costar, perquè després, quan va arribar la guerra, i sobretot quan va acabar la guerra, no havia pogut pagar els crèdits. Ni ella, ni el grup de dones que s'havien constituït com a una cèl·lula de suport i que d'alguna manera, sort que la Diputació se'n va responsabilitzar perquè la Caixa volia recuperar els seus diners. O sigui que el tema és, i el que jo he tractat de defensar, és que la divisió entre conservadors i no conservadors és un debat estèril en aquest tema. El que és realment important és la promoció de les dones i 40% d'analfabetisme. Concentrat al Raval, segur que hi havia més del 40%. No sé, hi ha altres exemples que tu mateixa podries dir, la Federica Montseny mateix, no? Mm-hmm. Vull dir que tu ets la biògrafa, no? Mm-hmm. Vull dir que també, no sé, fins a quin punt ella s'autoreivindicava com a feminista. No, ella no se reivindicava com a feminista. Però, i tampoc no sé si aquestes dones es reivindicaven com a feministes en estricto senso. La Carme Carr, sí. La Francesca Bonmesson jo crec que no. La Federica Montseny, quan li deien feminisme, quan li preguntaven pel feminisme, va escriure una sèrie d'articles encapçalats per una afirmació rotunda de feminisme, no, gràcies. Però era perquè la Federica Montseny identificava el feminisme amb la reivindicació de la incorporació de les dones a l'àmbit polític i això és el que una anarquista no podia tolerar. El que estava dient és feminisme no, feminisme polític no. Però a mi m'agrada la idea que ha posat en circulació una companya meva que diu que la Federica Montseny no ho sabia, però era una feminista de fet. Sí. I ja està. Feminista de fet. Allà hi ha una altra pregunta. Després tornarem. Sí. Un moment, perquè sí, abans no se sent. És que fa pocs dies vaig sentir un canal espanyol que a favor de la Clara Amor. De que... Campoamor. Campoamor. Clara Campoamor. Que la m'agradaria saber una mica més de Víctor Català, que ella havia dit que la dona encara no estava preparada. Però per això en la televisió reivindicaven a la... No, miri, Víctor Català és una literata i no té res a veure amb la Clara Campoamor. La Clara Campoamor és amb un perfil social molt diferent del de la Carme Carr, perquè la Clara Campoamor és de classe molt social molt humil, que va haver d'estudiar, bueno, va haver d'estudiar ja gran fins i tot la primària. I va ser la primera dona del Col·legi d'Advocats de Madrid, o sigui, un portent, era veritablement una dona potent. Però la Clara Campoamor seria probablement l'equivalent a la Carme Carr en tant en quant defensora del vot. És mentre s'està debatent la Constitució, dones que ja estaven en el Parlament no volien la concessió del vot.
perquè tenien por de que quan tot i que el vot anava a trigar encara, perquè es va aprovar el 31, però fins al 33 no van poder votar, hi havia que fer els censos primer i tal i qual, però elles patien perquè deien que el vot de les dones inclinaria la república vers la dreta i que serien en definitiva cercles religiosos els que amb la seva influència poderosa en les dones aconseguirien convèncer-les perquè votessin a la dreta. Però això ho deien, per exemple, Margarita Anhel, que no ho tenia clar, una Victoria Kent estava en contra del vot. O sigui, a la llarga sí, però immediatament no. Clara Campoamor mai, mai, mai va acceptar aquestes posicions i va ser la veu decidida en el Parlament espanyol en favor del vot de les dones. És així. És així. Ara bé, quan ja acabada la Guerra Civil, les tropes dels guanyadors es van acarnissar amb la porteria on vivia la Clara Campoamor amb la seva mare. I això és, a mi almenys em va colpir la primera vegada que ho vaig llegir. El que van treure al carrer i el que van cremar era el seu costurero, la seva màquina de cosir, i altres estris totalment domèstics, la gran defensora del sufragi. O sigui, que hi ha un pont entre les reivindicacions domèstiques i les reivindicacions polítiques. Però m'ha costat molt arribar a dir això i dir-ho en públic. He tingut que pentinar molts cabells blancs. Hi ha una altra intervenció aquí, sisplau. La pregunta és... Ai, l'hem deixat, Víctor Català. Dos preguntes, no? La primera... Ja, bueno, com anàvem, si érem pioners o no en el context de l'estat espanyol. Ho érem i el que diem-ne que anàvem de la mà amb àmbits urbans de la resta de l'estat. Una cosa és Madrid i una altra cosa és la Meseta. El que hi ha uns nuclis molt potents és a Galícia. I a més a Galícia és des del segle XVIII, les gallegues són i a més dones del liberalisme, o sigui que res d'escripcions d'esquerres ni molt menys ni de dubtes, o sigui són dones monàrquiques amb definicions polítiques liberals. I evidentment tenim els nuclis andalusos, de dones que des del XIX, fonamentalment a indrets com Cádiz, estan a una línia capdavantera en les reivindicacions d'emancipació de les dones. L'altra pregunta,
girar o anar enrere a la Revolució Francesa. A la Revolució Francesa hi ha dinar... Fins, fins la... Però hi ha... Molts. Molts, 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 molts n'hi ha, molts n'hi ha, però més val que aquí... Eh? No la sento. Allà darrere diuen que era la tònica. És a dir, era la tònica, era la tònica, més aviat, evidentment. El que passa és que potser la pregunta era explícitament anti, una cosa és amagar-ho, dissimular-ho, i l'altra cosa, suposo que es demanava això, no ho sé, tampoc... Pensi que, és que a més pensi que hi ha un moment en què la modernitat està, que la modernitat implica la incorporació de les dones a la vida pública, sigui des de la seva vessant civil o sigui de la seva vessant política, és tan clara que la dictadura de Primo de Rivera, el general, quan a partir del 26 fa aquell intent de transformar la cosa en una mena de règim una mica més amb cara i ulls, constitueix l'Assemblea Nacional. I a l'Assemblea Nacional hi ha 13 dones. 13 dones nomenades a dit pel Primo de Rivera. I haurien hagut 14, no, 15, si no fos que dues socialistes, la dona del Besteiro i una altra, que ara no recordo quina era, van dir que no. Però va haver després, al 30, un moment en què el Primo de Rivera va eixamplar la crida a les dones i va nomenar una catalana que no va arribar a prendre possessió perquè al gener del 30 ja havia caigut la dictadura, que era la Canyelles, una sindicalista catalana. O sigui que... És molt difícil que en aquells anys en què el que es jugava era la modernitat s'estigués en contra. Estic parlant d'una dictadura, de la primera. Evidentment sí, la segona sí que ho va estar. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Si no, recordar-vos que aquesta és l'última sessió que farem aquest any. Com a secció d'història. Aleshores, l'any que ve farem ja una reunió de l'Assemblea de Socis de la secció d'història al gener. El 31 de gener farem la Barcelona deportada, és a dir, tot junt, comentaris del documental de la Miquel Mauthausen, i després iniciarem un cicle de el 1917, centenari 1917, que ja l'aníem detallant. Però volia aprofitar per dir que al febrer, si els que no l'heu llegit el podeu llegir ara, mirarem de comentar, això ho farem ja amb tertúlia, aquest llibre, Les dones de la Principal, és la segona novel·la del Lluís Llach, que d'alguna manera ressegueix també part d'aquests temes, diverses generacions de dones, i ara l'agafem també com a novel·la històrica o historiada, almenys, i que això ho faríem el 13 de febrer a les tertúlies que fem a les 5 de la tarda. Si sou socis ja us arribarà la informació, i si no, doncs també hi podreu assistir si us inscriviu. No sé si hi ha alguna cosa més que vulgueu comentar, i si no, ho deixem a ti. Gràcies una altra vegada, Susana. Gràcies a tu. Vinga. I gràcies a l'Ateneu.